16. Trobada a l'ermita preromànica de Santa Margarida del Cairat d'Esparreguera, aquest diumenge 24 de juliol del 2016. Un acte organitzat per al col·lectiu Esparreguerí de Recerques, en el que col·labora la parròquia de Santa Eulàlia i l'Ajuntament d'Esparreguera. Una oportunitat més per donar a conèixer aquesta singular peça del patrimoni arquitectònic i també històric d'Esparreguera. Us deixem així les gravacions que varen fer d'aquesta trobada per a tots vosaltres. Ei, hola, pensava que no vindríeu. Són escrits pel Pau Bertran i Gros. El Pau Bertran i Gros era un poeta, folclorista, molt conegut, i que estava casat amb la filla petita del Pedrosa, de Can Castells. I aleshores van viure una temporada a Can Castells i va escriure aquests guatxos. A més, més que guatxos diu cobles. Ens donen una notícia dalt que pràcticament no sabien, i ens diu que la imatge de Santa Margarida o el retaule es venera a la casa de Castell del Mas, perquè l'ermita de Santa Margarida està enderrocada o a punt de caure. Aleshores, ja us dic, és un document. No sabem ben bé la data, és difícil datar-ho, però creiem que aproximadament devia ser cap al 1850, aproximadament. Perquè quan va entrar la filoixera, resulta doncs que la casa de Can Castells doncs, es va empobrir i va haver de vendre la seva heretat a Montserrat. A partir d'aleshores, del 1850 aproximadament, la casa de Can Castells i la Font Rosada va ser propietat del monestir de Montserrat. Montserrat encara conserva la propietat de Can Castells. La Font Rosada no, però encara és propietat de Can Castells. Hi ha un centre de desintoxicació de toxicòmens. És una casa molt maca, si teniu alguna vegada ocasió d'entrar-hi, val la pena. Bé, agrair-vos, doncs, com es deia, la presència de tots vosaltres per aquesta celebració i també agrair al mossèn que havia de fer un tros del camí, no? Ho sento. Eh? Vull dir, ve fort i ve amb l'esperit aquell del camí, no? Vull dir, això sí, l'esperit sí. El camí que fem tots i el camí que va fer la gent que van construir aquesta capella. Molt probablement la construcció d'aquesta capella no sabem tampoc ben bé de quan data, és una obra del preromànic i molt probablement podria ser del 800, del 700 o del 800 de la nostra era. I és l'edifici o el monument doncs, més antic que tenim a Esparreguera d'aquella època. En aquests moments, molt probablement, aquest sector d'aquí, això ho diem basant-nos en els topònims, estava sota la dominació musulmana, encara que de vegades ens sembla que els musulmans no van arribar fins aquí, però pràcticament doncs, van arribar fins aquí i van estar bastants anys. Aleshores, les comunitats cristianes doncs, van edificar aquesta capella aquí, sobre aquest estrep, sobre el Cairat. No és casualitat, perquè aquí sota el Cairat hi havia un pas que comunicava les dues ribes del Llobregat i era un pas obligat pels peregrins que venien de Terrassa, de Sabadell, de tota aquella zona del Vallès i anaven peregrinant a Montserrat. Aleshores es va edificar aquesta casa per donar aixapluc i donar doncs, acolliment a la gent que peregrinava a Montserrat. Si et sembla, podem començar. Hola. Hola. Coti. ¿Dónde va? ¿Cómo huele, no? Es la banda, ¿no? Bueno. Sí.
papas. Sí.